Hola, molt bona vesprada. En el que estan veient ja tenen una pista de que anem a dedicar este temps de magazine a Seattle Safores. Premis Grupo Radio Gandia, d'aquest lliurament de trofeus que tenen aquesta imatge, que és l'escultura obra de Josep Basset, que es veu així, aquesta obra, en la plaça Loreto. Anem a parlar dels Premis Grupo Radio Gandia una vegada més, així, en el temps de magazine a Seattle Safores, i anem a conèixer un poc més a dues persones que seran protagonistes en aquesta gala de lliurament dels premis que tindrà lloc el pròxim dia 8 d'aquest mes de novembre en el Teatre Serrano. Anem a parlar del premi en la categoria de cultura que ha recaigut en Rafa Gomar, escriptor de Gandia. L'hem entrevistat i també anem a veure l'entrevista que ha realitzat el nostre company Enrico Bodí al Premi Empresa. Entrevista a Vicente Giner, president executiu de l'empresa Vicente Giner Societat Anònima. Així és que abordem una vegada més diferents categories dels Premis Grupo Radio Gandia. Abans de res, enhorabona per tots els premis literaris, per aquests reconeixements i també de fer menció a ese, en la categoria de cultura, el Premi Grupo Radio Gandia. Esperat, ha sigut una sorpresa i suposo que satisfacció i agraïments, no? Efectivament, satisfacció i agraïment, i també ha estat una sorpresa molt, molt agradable i inesperada totalment, perquè no ho sabia, clar, com és lògic, i tampoc més ho esperava perquè tampoc sabia que estava com a candidat, és a dir, que tot ha estat una sorpresa completa, absoluta. Perfecte. Clar, perquè vostè podria dir que ja està acostumat a reconeixements, a premis, per dir-ho d'alguna manera, perquè la seva trajectòria literària és llarga i molt productiva. Vostè ha tractat diversos gèneres literaris, com pugui ser, narrativa en general, tenim poesia, contes, també ha fet traduccions, està lligat directament al grup Saforíssims. L'activisme literari el porta vostè en la sang. Sí, perquè des de fa molt de temps estic molt preocupat per la llengua i la literatura del nostre país i jo crec que des de sempre he procurat fer d'activista pel que fa a la cultura nostra. Un dels últims premis, es diu el Premi Soler i Estruc d'enguany del 2019 amb l'obra Dissabte Jazz. Roser i Enric són els noms dels protagonistes, no? Què ens conta en esta obra? Es tracta d'una novel·la curta en la qual diguem que té l'estructura de carrusel, és a dir, la protagonista ix el dissabte de matí de sa casa i va trobant-se en tots els personatges pel carrer, com podria ser qualsevol poble i qualsevol lloc. I a poc van, diguem, integrant-se dins del mateix dissabte, perquè tot passa el dissabte, la seva vida personal i la vida que trobem en cada un dels personatges en els quals ella ensopega quan va pel carrer. O sigui, que pot ser situacions que podem viure qualsevol de nosaltres, però multitud de personatges, però tot això amb música de jazz. Què significa tot això amb música de jazz? Simplement es tracta de... Jo crec que el jazz, per la seva manera de ser, per les seves característiques, concorda molt en el tema de la novel·la, que està fet a base d'harmonies que no en tenen, no? A voltes trencant l'harmonia i a voltes una harmonia que funciona, no? Que va a poc fins a fer una obra completa, no? I a més, ahir dins d'esta novel·la hi ha unes segones oportunitats per donar tant a la protagonista Roser com a l'altre protagonista més important, que és Enric. Perquè en realitat els protagonismes són tots els personatges que ixen. Però al final del dia, és a dir, al final del dissabte, els dos van a un concert de jazz i aquest concert forma el colofó de tot el que es transmet a través de tota la novel·la. Crec que en aquesta edició dels premis que estic comentant, Soler i Estruc, crec que són 36 obres originals que es van presentar. Em sembla que sí, si no 36 o 38, però vaig a per ahí, estava. S'esperava vostè la possibilitat de guanyar o una convocatòria competitiva?
sempre que presenta un a un premi... Espera guanyar. Espera guanyar, té la possibilitat d'espoilar. El que passa és que és tan difícil que sempre et reserves un poc l'emoció, no? Perquè sempre ha de guanyar una persona sola de tots els que es presenten. Sí. I n'hi ha diversos estils, diversos arguments i tal. Guanyar un premi honest... Uno és molt difícil, però efectivament quan un es presenta és perquè té ganes de guanyar i pensa que pot guanyar. I clar, comentava jo abans, vostè ja té una llarga trajectòria perquè fa reconeixements, premis, obres premiades, per exemple, en diferents gèneres literaris. Pel que fa a la novel·la, tenim En blanc i negre, Rin, Andròmines, que va obtenir el Premi Octubre Andròmina de Narrativa... Però després també hem de parlar d'un dietari, com és Donato 2.27, finalista de l'edició número 7 del Premi Jerome Martorell de Gandia. Premis sempre són ben rebuts i dona una espenta, no?, a continuar treballant, encara que si no hi hagués gaire premi suposa que continuarà escrivint, però són agraïts els premis. Sí, en aquest sentit són molt agraïts perquè és una motivació per a continuar. I a banda, per a un escriptor, com normalment, almenys jo, trie els premis que també publiquen l'obra premiada. Sí. Perquè publicar, a pesar de que n'hi ha molt bones editorials, no és tan fàcil tampoc, perquè hi ha molta gent que escriu i normalment les editorials tenen unes línies i a voltes escrius bé però no els interessa. Vull dir que això és una combinació que un premi també soluciona, perquè a voltes, sí, clar, guanyar és difícil, però si guanyes, normalment publica una editorial i això fa que el llibre isca i tu ja t'oblides. Perquè jo, mentre tinc el llibre dins del calaix, sempre estic retocant i això és un problema. Conte, poesia. Molts gèneres literaris, en quin podríem dir que se sent vostè més còmode o en tots? Jo em sent molt més còmode en la narrativa curta. I... En realitat, els gèneres que van des de la poesia a la novel·la, tots aquests gèneres que n'hi ha entremig, són els que més m'encanten, m'agraden. Però, clar, he fet de tot. Llevar de teatre, que a pesar de que també vaig ser jurat del Premi de Teatre d'ací de Gandia durant 5 anys, però llevar de teatre sempre he escrit tots els gèneres, tots els altres gèneres, perquè també... He fet contes, he fet dietaris, he fet novel·les curtes i novel·les llargues, vull dir tot. Vidres en la moqueta, de Rafa Gomar, que és l'últim llibre en lletra impresa. Què ens conta Vidres en la moqueta? Vidres en la moqueta és una novel·la que, bàsicament, l'argument és que tres matrimonis se'n van de creuer des d'Amsterdam a Estrasburg per el Rin. I allí es troben a un protagonista que li diuen Racim, que és cambrer i massatgista. I vaja, allí, a banda, és una novel·la que també podríem dir que és de viatges, perquè també totes les ciutats per on van són descrites. I després, allí dins del vaixell passen coses importants, interessants, que jo crec que caldria llegir-la per a poder tirar endavant. I una cosa, Rafa, com sorgeix aquesta història, Vidres en la moqueta? Vidres en la moqueta fa temps que jo ja l'havia escrit en un principi, però és d'aquestes novel·les que tenien el calaix, que com he dit abans, sí. I que he anat retocant i retocant i retallant, perquè al principi tenia, diguem, era massa densa, però a poc vaig anar acurtant-la en el sentit de perfilar molt millor els personatges i també la trama. I això a poc ha anat conformant el que avui en dia és Vidres en la moqueta. Faltaran més obres, no?, per publicar, suposa. Sí. Això, el camí és llarg encara. Sí, jo crec que sí, perquè jo escric tots els dies, pràcticament, perquè ho necessite i perquè m'agrada. No? Per tant, encara tinc bastants coses allí en la taula i continuo fent i tenint idees per a fer-ne més. O sigui, el que passa és que no, ara m'he deixat una mica la poesia, ja fa temps que me la vaig deixar, m'he deixat un poquet a banda els contes, però també continuaré fent
novel·les i curtes o llargues, i contes també tinc un altre llibre mig embastat, i com no, Els dietaris, que ja vaig per el quart i ara estic també quasi acabant el quart, a veure que, quan el trauré. El ventall és molt, molt ampli, afortunadament, en el món de la literatura. Rafa Gomà, anem a posar el punt i final. Recordar, el pròxim dia 8 de novembre es veiem en el Teatre Serrano, no? Allí estarem puntuals per a replegar aquest premi del Grupo Radio Gandia en la categoria de cultura, que suposa que... No sé si ja s'ha preparat el discurs. No sabia que hi havia discurs, però no, no me l'he preparat. No. Però suposa que agraïm més, no? I pues, continuar aquesta trajectòria literària que li dona tantes satisfaccions. Pues sí, més o menys faré això i veuré com... Abans ho preguntaré al personal, a veure per on va l'assumpte i, efectivament, si he de fer algun discurs, me'l prepararé. Ja. Però, en principi, agrair i a tot el jurat, que no sé tampoc qui és, i sobretot estic molt satisfet perquè això és una gran sorpresa i tot ha vingut a l'hora. Ara, en un moment, vull dir, en poc temps, paf, ha sigut el premi de... Soler i Estruc, el premi, que no és un premi, però és per mi sí, que és Vidres en la Moqueta, i després l'altre del Radio Gandia, que això no m'ho esperava de cap manera. Molt bé, Rafa Gomà, moltes gràcies. La empresa Vicente Giner, societat anònima, productora i exportadora de cítrics, rebrà el pròxim 8 de novembre el premi a la categoria empresa del grup Radio Gandia. I per això contem amb la presència d'un dels fundadors de l'empresa. Estem parlant de Vicente Giner Navarro, al que ja saludem. Donem la benvinguda a Telesafor i li preguntem, evidentment, què va sentir quan va rebre la notícia de que el grup Radio Gandia ja ha disposat, pues això, que una empresa com Vicente Giner, societat anònima, fora la empresa que enguany rebrà i se guardó. Bueno, particularment me vaig sentir molta vegada perquè se'n recordava de mi la societat d'aquí de la comarca de la Safora i me vaig sentir orgullós de que me consideraven un empresari d'importància. I per un altre costat jo volia remarcar que m'agrada moltíssim perquè per primera vegada pues, uno aquí en la comarca se reconeixia la labor que havia fet de la taronja i la importància que havia tingut la taronja en el passat aquí en la comarca de la Safor, que durant anys havia sigut la motora de l'economia, del despegue i de que se coneguera Gandia en tota Europa. I això pues, me feia que me sentís doblement agraït. Senyor Giner, evidentment hem pogut visitar els magatzems de l'empresa de Vicente Giner, són impressionants. Estem parlant que evidentment ha hagut una evolució molt, molt important, de forma molt resumida, perquè evidentment no tenim tot el temps del món, però quines podrien ser les principals pues, això, variacions que ha hagut respecte a la producció i a l'exportació de cítrics? Bueno, jo crec que el motor del canvi l'ha portat l'aparició de varietats noves, sobretot especialment de mandarines, que ha fet de que el consum d'aquest producte, d'aquesta fruta, anava en augment. És a dir, el consum antigament era tot a base de taronja que tenia que tindre viatge. Avui això ha desaparegut i avui el consum s'inclina per la mandarina i és la que ha fet el gran canvi en l'exportació espanyola de taronja cara a Europa, no només a Europa, sinó a Amèrica i a Àsia i a Oceania. És a dir, els quatre continents avui se poden exportar ja taronja d'Espanya i s'exporta com a tal. En quant a producció, senyor Giner, estic veient que també, per almenys aquesta empresa, Vicente Giner, sí que produeix en zones, per exemple, d'Andalusia, el latifundi és el que predomina. Evidentment, la producció minifundista, tipus la que tenim així, està condenada, per desgràcia, a desaparèixer. Bueno, l'adelanto, les innovacions i la competència, tant d'ací dins d'Espanya com del resto de països, com pugui ser Marroc o pugui ser avui actualment Egipto en gran mesura, ha fet que aquí la producció se tinguera que
mecanitzar, se tinguera que innovar, se tinguera que, anem a dir, reduir costos, ràpides d'entrega, transport de la fruita, és a dir, han hagut una innovació que ha fet de que avui se tinga que canviar i adequar a les circumstàncies actuals. En aquest moment, pues, les instal·lacions tenen que tindre ser ultramodernes, per dir-ho d'alguna manera, però la producció té que anar acompanyada d'aquesta innovació i d'aquesta davant. I avui ha fet que el minifundisme estiga en una decadència total i ha fet que aquesta empresa en su dia pensava que la millor solució de cara al futur i com a única, anem a dir, solució que ve impossible era el tindre producció pròpia en unes plantacions modernes, en unes varietats actuals, sobretot de mandarines, i que això feia que el futur estiguera més, anem a dir, més futur, no? És a dir, que estiguera més possible i que poguera mantindre's en una hegemonia que és la que estem tinguent dins, de dins del sector. Senyor Giner, és evident, el Vicente Giner, l'empresa treballa en el mercat anglès, es parla molt de lo que és la qüestió del Brexit. Entenc que vostès ja hauran fet els seus càlculs, les seues conversacions. Com van a marxar-se a partir d'ara si finalment aquest Brexit acaba seguint una realitat, com és el que tot s'apunta? Bueno, falta saber les condicions és que faltarà el Brexit, com serà i de quina forma funcionarà. Però com se diu, l'empresa està preparant-se per això, està fent les gestions oportunes, està fent els tràmits, està adequant-se a les circumstàncies i com a tal se farà. És a dir, no deixarem de subministrar al mercat anglès de la forma que siga i més ràpida i més econòmica perquè els anglesos puguen continuar consumint la fruita per part nostra. Jo penso que bueno, serà un hàndicap més que pot existir en aquest sistema. També els Estats Units és el que més obstacles ens està ficant, però bueno, altres països se buscaran, com Canadà, per exemple, i com altres països que poden ser Xina, tan lluny com a tal. Jo penso que el Brexit serà un impediment, però eixirem d'ell com a missita des que es començava el primer dia. Senyor Giner, entenc que com a pare és un orgull el fet de poder dir tinc una empresa en què és ja la quarta generació la que està portant-ho. Què s'ha fet bé, perquè evidentment s'hauran fet moltes coses bé, per a poder arribar a aquest punt, a una quarta generació? Bueno, això és molt difícil. Això és molt difícil i més quan els pares entenen que els fills tenen la seva pròpia personalitat, se formen a la seva manera, però per part meva, pues, no sé, me vaig ficar com a idea de que els meus fills sentien el que jo sentia, pensaven com jo pensava, els vaig poder transmitir totes les meves inquietuds, tot el meu pensament de futur, part d'ells ho han entès, ho han après, i en aquest moment pues, ja tinc, anem a dir, una successió, per lo menos, jo diria que quasi assegurar, per no dir total, i que pense que n'hi haurà aquesta quarta generació, pues, inclús triomfarà més que el que jo he pogut fer en la meva època de direcció de l'empresa. Que segur molt. Parlem també del tema del canvi climàtic, senyor Giner. Evidentment, vostè sap de sobre que el tema del fred és necessari per a la maduració de la fruita. No estem en les millors condicions, ni moltíssim menys. No fa fred, fa moltíssima calor, molta sequetat. Aquestes circumstàncies com poden afectar finalment a la taronja de la fruita? Com estan, diguem, sortejant aquesta situació i afavorint que la fruita madure? Bueno, el canvi climàtic té repercussió, com dius, en la fruita. És a dir, la fruita és una fruita d'hivern, té molts problemes, depèn del temps, és a dir, per tota persona que estigui relacionada en aquest sector, jo dic que el primer que fa quan s'alça és mirar el cel, i en funció del que el cel diu, pues, té que fer.
va afectar, però jo penso que la tècnica també canviarà. El canvi climàtic ens pues, adequarem a ell a base d'innovacions, d'aplicació de tècniques i d'imposició d'obligacions, i d'ahir el que les noves finques que, i les plantacions que estem anem a dir, projectant no siguin per demà, sinó que siguin per futur, que siguin el més sostenibles possibles, que es afecti el mínim aquest canvi climàtic i que desenvolupen i visquen en aquesta nova situació, com la qual estem aconseguint passar aquest batxe que està produint aquest canvi climàtic, que poder tindre suficient aigua, poder tindre suficient temperatures adequades perquè se millore inclús la qualitat de la fruita, i pense que com està ara, pues, tots els problemes que vagin sorgint li han donat les solucions. Podríem dir, i ja per últim, senyor Giner, que d'alguna manera la paraula que podria resumir l'activitat que realitza Vicente Giner Societat Anònima és la qualitat. Estan implantant la qualitat com a un lema, un leitmotiv del que és l'empresa, senyor Giner. Estem adequant la fruita perquè a gust del consumidor, és a dir, que sigui el tamany que el consumidor vol, que sigui el color que el consumidor vol, en la part externa, i que al mateix temps siga suficientment rica perquè el consumidor, quan compre i menja una taronja o una mandarina, repetisca. Això vol dir que hem aconseguit que l'objectiu, que al final és que se consuma i se produïsca taronges i siguin bones, doncs repetisquen i tinga futur a fruta, com està assegut. Vicente Giner Navarro, president executiu de Vicente Giner Societat Anònima. Moltíssimes gràcies, un veritable plaer haver conversat amb vostès. Ens veiem ixe 8 de novembre en la gala d'entrega de premis del grup Radio Gandia, recordem, a partir de les 20 hores en el Teatre Serrano. Gràcies per tot. A vosaltres per haver vingut i gràcies per tot. Molt bé. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Bon dia, ens retrobem una setmana més a aquest espai que compartim amb vosaltres des de les biblioteques, i on volem fer ressò d'alguns dels llibres que formen part del nostre fons i que són lectures recomanables per a qualsevol tipus de lector. Potser aquestes setmanes esteu una mica saturats informativament parlant d'allò que s'ha anomenat el procés soberanista o el conflicte polític a Catalunya, però si malgrat aquest cansament comprensible, lògicament, esteu encara interessats en saber quina ha estat la evolució dels fets que ens han portat a la situació en la que estem ara, jo crec que el més recomanable és llegir aquest llibre, El naufragio, escrit per Lola García, que és periodista, directora adjunta del diari La Vanguardia, i que fa una crònica, possiblement la millor o de les millors cròniques que s'han fet sobre aquests fets. Bé, està escrit amb un estil directe, perfectament comprensible, és una recreació minuciosa situada entre l'any 2012 i el moment en el que es va posar en marxa el ja famós article 155. És cert que la situació actual en certa manera ens ha superat i que potser això ha afectat en certa manera la reconstrucció que fa Lola García, però jo crec que ha estat tot el contrari, perquè el que ha fet és convertir aquest llibre en una mena de ferramenta perfecta per a entendre el que està passant i, torno a repetir, per a entendre com hem arribat a aquest punt. Evidentment, dins del que és el panorama editorial a Espanya, han estat moltes les editorials que han apostat per llibres d'aquesta mena, que han explicat o que han analitzat la situació. Seria una llàstima que entre tot aquest mare magnum de publicacions es diluïra un llibre com aquest, perquè és un llibre molt concret, molt directe, molt
diguem, adreçat a qualsevol tipus de públic, que pot ser, no sé, una persona realment interessada o especialment informada sobre el tema, però que li obri totes les possibilitats. Perquè el que no fa García és emetre una opinió, ni tampoc una interpretació. Diguem-ne que es limita a presentar quins són els esdeveniments, què és el que ha passat, per a que cada lector arribi a les seues pròpies conclusions. Si teniu curiositat i voleu conèixer el naufragio, sabeu que està a la secció de matèries de la Biblioteca Central i diguem-ne que relacionant-ho amb el símil que feia el títol, crec que es pot entendre perfectament com una mena de brúixola o inclús de quadern de bitàcola on s'han enregistrat tots els episodis d'aquest llarg ja procés. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la pròxima. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai. A l'hora de treballar en el magazín de Telesafor, continuem tenint molt clar que la imatge és més que important. Per això nosaltres continuem apostant per la confiança del grup Dimendi. Les botigues, ja saben, Dimendi i Telecinco. Així, al carrer Major número 34. Per exemple, així en Dimendi poden trobar les millors marques en exclusiva. Per exemple, Guess, Antoni Morato, Lacoste, Tommy Jeans i Marciano. Així van a rebre atenció professional i personalitzada. Així trobaran allò que millor els queda en aquesta atenció professional. Però que teniu molt clar quina és la prenda que voleu, si no la teniu així físicament en Dimendi, la demanen i la teniu així en qüestió de dies. De qualsevol marca, Guess, Antoni Morato, Lacoste, Tommy Jeans i Marciano. Però això no és tot. Per a fer-te les compres còmodes i fàcils a l'hora de realitzar la teua compra, et facilitaran un tiquet per a tindre l'aparcament gratuït en els parquis subterranis de Centre Històric i Prado. Ja saps que vols estar a l'última en moda, vols una atenció professional i seriosa, així la tindràs en les botigues del grup Dimendi, Dimendi Telecinco, carrer Major, número 34, de Gandia.